Aquest divendres, dissabte i diumenge, diversos concessionaris de les principals marques ofereixen prop de 300 unitats de quilòmetre zero, seminous i segona mà, amb descomptes importants i, en alguns casos, molt temptadors. La Fira del Vehicle d'Ocasió Vallès Motor arriba a la 21a edició al recinte firal en un espai de 3.500 metres quadrats. Els descomptes només seran vigents el cap de setmana. A la fira hi ha visitants de tot tipus. Alguns busquen un primer cotxe per a algú que es treu el carnet i d'altres se l'han de canviar i busquen acabats de més qualitat, reduint el preu de compra. Bé, doncs a la Fira de Terrassa ara mateix quasi tots els vehicles que hem portat són vehicles seminous, amb menys d'un any d'antiguitat, vehicles amb molt poca utilització, amb 8-10 mil quilòmetres, o bé, inclús quilòmetre zero. Són vehicles procedents de gerència i tots van amb la mateixa garantia de cotxe nou, és a dir, són vehicles que s'entreguen amb les mateixes condicions de cara al client d'estreno vers el vehicle nou. Y buscamos una cosa concreta para una hija mía, porque tiene dos niños pequeños que tienen que tener silla y ya además la de las dos sillas, el asiento del medio tiene que ser completo para que pueda entrar otra niña. Pues vine a buscar un coche para mi hija. Y yo como estaba trabajando en el fútbol y todos estos coches, lo he conducido todo, pues estaba para llevarme el coche, lavarlo y devolverlo a la Renault, pues claro, pues tengo mucha confianza. La gran majoria de l'oferta a la Fira Vallès Motor és de turismes, però també hi ha un breu apartat dedicat a les motocicletes i als vehicles industrials. L'entrada al recinte firal és gratuïta tot el cap de setmana.